Per què ens has cridat, mama? El tula-tula us ha de dir una cosa. Doncs mana, tula. Mi cabra tuvo una cría, pero no nos podemos hacer cargo de ella. ¿Os la podéis quedar? Ai, sí, que és molt mona. Jo sempre he volgut tenir una mascota. Però una cabra és un animal salvatge, no de companyia. No et preocupis, jo me'n faré càrrec. Si és així, sí. Cabra dolenta, els coixins no es mengen. No em fareu recollir això a mi, no? Esclar que no. Millor, marxo a treballar. Lila, m'ajudes? Si fa una estona no necessitaves ajuda. Els grans diem moltes tonteries. Ai, què fa la cabra? Se t'emporta. A on? Loli, m'he decidit a fer el gran pas i demanar matrimoni al meu nòvio Josep. Conxi, estàs segura? Seguríssima, re em podrà aixafar aquest dia. Conxi, torna amb mi. Draculín, ja no estem junts, em vas abandonar. Però Conxi, re, marxa! Apa, anem abans de que desapareguin tots els meus ex. Pau, Lila, què feu al replà? La cabra ens ha fet fora de casa. Heu intentat tornar a entrar? Si ho intentem ens pega. Vaig a buscar l'Estel, que se li donen bé als animals. Loli, estic nerviosa. Jo també, portes un dia sortint amb aquest tio. Què vols, Conxi? Qui és aquest? Em dic Samuel i sóc amic del Josep. Samuel, ets a punt de presenciar una meravella. Josep, et vols casar amb mi? Què? No, Conxi, no t'estimo. De fet, ni som nòvios. Em vas fer un petó que no volia. Adéu. Apa, aquí està la cabra. Fantàstic! Ja la podem portar a casa la meva mare. Aquest animal és fill de la naturalesa. No pot viure aquí, ha de viure a la naturalesa. La portaràs tu al camp? Ui, no. Doncs al pis de la meva mare. Com s'atreveix a dir-me que no? Ni estàveu sortint. Hola, Conxi. Què vols, Samuel? No entenc per què el Josep et va dir que no. Jo t'hagués dit que sí. Se't veu una dona meravellosa. Tinc una festa de casament tota pagada. L'aprofitem? Endavant! Mama, us tornem la cabra. Que ha fet cap disparat, fill? Sí, un de molt gros. T'he dit que no aguantaven 2 dies. Tu ganes.